Hola a tots i a totes. Avui us presento un programa amb el que farem les nostres produccions de plàstica, d'acord? Ja sabeu que a l'escola utilitzem el Medibank i el Photoshop. Aquest últim és de pagament i quan estem a casa doncs, no el podem utilitzar. N'hem trobat un que es diu Photopea, que té les avantatges del Photoshop, l'entorn és molt i molt semblant, si sabem utilitzar el primer doncs sabrem utilitzar aquest nou, i a més és gratuït. Però és que a sobre té un altre avantatge que no ens l'hem de descarregar ni instal·lar en l'ordinador perquè és online, d'acord? Per tant, anem a veure com podem fer-lo servir. Primer anem al navegador, posem el seu nom, Photopea, i veureu que de seguida ens apareix la icona, obrim i tenim una petita limitació, ja veieu, aquest és l'entorn de treball, i la limitació és que aquí a la dreta ens surten anuncis. Però bé, intentem concentrar-nos en el que és important, concentrem-nos en l'entorn de treball, i us explico atentament, us explico una miqueta doncs, com s'ha de treballar amb aquest programa. Mireu, primer de tot obriríem un projecte, faríem un projecte nou. Podríem obrir-ne un des de l'ordinador, però en el primer cas us vull ensenyar com s'obre i com es comença de zero. Venim aquí a les plantilles i anem a la impressió perquè nosaltres treballem en paper, obrim l'A4 i fixeu-vos que la plantilla és en vertical. Si nosaltres volem fer-ho apaïsat, fer-ho en horitzontal, venim en aquestes fletxetes d'aquí i cliquem. I d'aquesta manera ja hem creat el nostre entorn de treball i el nostre full sobre la taula. Perfecte, no? Doncs bé, seguim. Aquí dalt veieu que hi ha els menús, igual que en el Photoshop, menú del fitxer, edició, imatge, capa, selecció, i aquí a l'esquerra hi ha les eines, d'acord? D'eines tenim les eines de selecció que estan aquí dins del quadrat, podríem fer una selecció rectangular, una selecció el·líptica, una selecció lliure, que podríem fer una forma lliure aquí, i la selecció que utilitzem més habitualment nosaltres, que és el llaç poligonal. La cliquem i fixeu-vos que aquí tenim l'entorn de les capes. Creem una capa nova. Aquesta capa, fent doble clic, li podem canviar el nom, posem dibuix, i així treballem ordenadament. Podem obrir també el navegador, que en el cas de no trobar el navegador, no trobar-lo aquí, doncs podem venir a finestra, i aquí a finestra podem activar-lo. Com que nosaltres ja el teníem activat, doncs el veiem aquí. Això ens serveix i ens permet fer un zoom, obrir i tancar una mica la imatge per anar a veure els detalls. De moment ara el minimitzem i venim aquí en el llaç poligonal i fem una selecció. Bé, atenció, perquè cada vegada que cliquem generem un vèrtex i quan arribem al final de tot i connectem l'últim vèrtex amb el primer, doncs ens tanca i ens crea aquesta selecció. Per què serveixen les seleccions? Doncs bé, les seleccions serveixen precisament perquè no ens passem quan estem pintant. Per exemple, si ara agafem el pinzell, que en aquest cas és un pinzell petit, com podem observar, carregat de pintura vermella. Si volem fer-lo més gran, cliquem aquí dalt i configurem el pinzell a la mida que nosaltres vulguem i amb la duresa que nosaltres vulguem. Què és això de la duresa? La duresa és la línia. Fixeu-vos que és una línia que si agafem el navegador i ampliem, doncs veurem que és una línia molt rígida, molt seca, que nosaltres podem treballar de manera més difosa, vol dir més borrosa. Si baixo la duresa, fixeu-vos que la línia es torna com més difosa, més difuminada. Si arribem a 0, doncs aquesta característica és molt més marcada. I aquesta característica ens pot servir per fer ombres o per fer degradats, el que sigui. Bé, tornem al zoom perquè veiem bé la imatge. Aquí ens podríem moure pel quadrat tranquil·lament. Això també ho podem configurar, el tamany de la línia i la duresa la podem configurar també pel pinzell. D'aquesta manera podem esborrar coses més delicades o coses més grans. Podem fer-ho també treballant amb una duresa menor i per tant més difós, més difuminat, fixeu-vos. Però en aquest cas el que us vull ensenyar és que si treballem per ordre i treballem amb restriccions, com en aquest cas, amb la transformació, i treballem amb capes diferents, el que podem fer, el que ens pot permetre això, tanco el navegador que així ho veurem millor, és
moure aquesta capa per allà on vulguem. Podem deseleccionar, primer de tot, deseleccionem, però podem moure la capa per allà on vulguem. També la podem transformar, aquesta capa. Com ho fem? Venim al menú d'edició i aquí baix, transformació lliure, ens obre aquest quadre que ens permet fer més gran o més petita la forma, moure-la també dins de la imatge, rotar-la o girar-la, comprimir-la, d'acord? I si mantenim la tecla de control apretada quan anem en un dels quadradets, ens permet també deformar-la per fer més evident la perspectiva, per canviar una miqueta l'aspecte que té, la inclinació i altres aspectes. Quan ens agradi com ha quedat, podem fer Enter o podem clicar aquí aquest tic i ens confirma la nostra transformació. D'acord? Bé, això és tot per aquest primer vídeo i a partir d'ara el que us aniré explicant amb exemples és com fer la tasca que us vull encarregar. D'acord? Per tant, estigueu atents al següent vídeo i a reveure.